Hola a totes i a tots, molt benvinguts un dia més a Cuina de Prop. Avui tenim amb nosaltres a l'Ivan, el cuiner del restaurant Hot Bar de Cerdanyola. Què tal, Ivan? Bé, un cop més, gràcies per convidar-me. A tu per venir. Bueno, i a veure si sorprenem a la gent. De seguida estarem amb tu, veient què tens preparat per nosaltres avui. Deixem primer donar la benvinguda i les gràcies per venir a aquest públic que tenim avui en directe tan fenomenal. Pues res, farem uns macarrons amb una carbonara de verdures, una mica més doncs, que no sigui tan copiós com si fos només encansalada, com és clàssica, que es fa a tot arreu, i per marcar una mica la diferència de lo que diem sempre, de la cuina que fem a l'Hot Bar. Vale? Molt bé. Quins ingredients? Llavors farem servir, com a principals, farem servir unes verdures com la col, carbassó, pastanaga, porro, esbergina i ceba, i ficarem una cansalada que la farem cruixent, que serà, ja veureu que és molt fàcil de fer, i serà diferent que no fer-la sofregida amb la verdura, i afegirem una mica de caldo neto, crema de llet per amassar, farina per complementar perquè quedi més lligada la salsa, i uns macarrons doncs, bueno, diferents que el clàssic macarró que coneixem tots, que és aquell petit de batalla, no? de ranxo, doncs nosaltres farem uns macarrons més, un pèl més gruixuts, i ens donarà una altra imatge a l'hora d'emplatar el plat. Molt bé, doncs manos a l'obra. Pues vinga, anem a començar. Pues començarem per encendre el forn i ficarem aigua també per bullir la pasta. Llavors posem el forn, que farem el cruixent de... Posarem el cruixent de... al forn a 80 graus, vale? I el tindrem 20 minuts. Llavors, jo he portat aquest paper de silicona. Sí, explica'ns això, aquest paper especial, bueno, per això, forn que has portat. Això serveix primerament per absorbir, diguéssim, jo fico aquí la cansalada i per, alhora a mi el que m'interessa és que absorbeixi el greix perquè se'm quedi seca. Molt bé. Llavors, clar, la volem com si fos una galeta. I això em farà la funció de que em consumeixi el greix, de que no se'm quedi pegada a la safata i jo després la pugui manipular. Llavors, agafarem la cansalada, l'estirarem, vale? I com deien, seran 80 graus, que ha d'anar a poc, i la tindrem mitja hora. Tapada. I amb la pressió de forma, que no ens perdi la forma, perquè quan agafi calor, doncs el que farà és que merma, saps? Que s'encongeix. Bueno, tenim això al forn, fiquem a l'aigua, que és el que més triga. Aquesta aigua de brita excepcional que per cuinar doncs ens queda tot tan bo. I si afegim directament ja aigua calenta, doncs molt millor, mira, menys temps de cocció que la tindrem al foc. De totes formes, en aquest espai que Singular Kitchen... Sí, bueno, com diem sempre, aquestes cuines que van com una moto... Va ràpid. Et posaré un fogó, si et sembla bé. Sí, i tant. Mira, si et sembla aquest d'aquí... Exacte, aquest d'aquí dalt, vale, li donem potència. Molt bé. Ivan, mentre deixem bullir aquesta aigua, si et sembla, passem a la nostra secció mentre cuinem. Avui ens trobem a les instal·lacions de Crusat, al nostre magatzem. I com cada vegada que ens trobem a les instal·lacions de Crusat, no parlem de cervesa, estrictament. Parlem del món col·lateral a les cerveses. I avui parlarem de posagots. Com sabeu, el posagot és un element indispensable a l'hora de degustar la cervesa. Quan anem a un bar o quan estem a casa, el posagot compleix tres funcions bàsiques. La primera funció que compleix és per... quan servim una cervesa amb una copa o amb una ampolla, la cervesa està freda i aquesta cervesa fa que el got també es refredi i l'aire calent es condensa a les parets externes de la copa o de l'ampolla i fa que l'aigua baixi per aquestes parets. No? I aquest posagot el que fa és recollir aquesta aigua per evitar que la taula o la barra del bar on estem es quedi mullada i vagi fent doncs això, aquest mullader que a vegades és una mica molest. La segona funció que compleixen els sotagots o posagots, aquí hi ha una mica de discussió amb el nom, direm els sotagots, és una funció de fer publicitat de les marques. Cada marca el que li agrada és, en els seus posagots, una mica imprimir el caràcter de la seva marca, de la seva companyia. Podem veure, per exemple, Chimay ha fet una col·lecció de fotos antigues de la fàbrica, una mica recordant la seva tradició i la seva història, tenint en compte que el 2012 va celebrar el seu 150 aniversari. Westmalle utilitza dos posagots per fer un joc i que puguis veure l'evolució d'una ampolla dintre de la cervesa dintre d'una copa. Chuff ens regala amb les imatges de totes les seves cerveses. És a dir, que cada marca
el que busca amb els postagots és donar i presentar la seva imatge al consumidor. Però a part, hi ha una tercera funció que compleixen els postagots, que és la funció del col·leccionisme. Hi ha quantitat ingent de gent que col·lecciona sotagots de cervesa. I n'hi han de diferents formes i de diferents... Per exemple, aquí tenim el postagot de Belcebú d'una forma triangular, el que busca és cridar l'atenció. Tenim, per exemple, el sotagot de la Quac. El fan amb un sotagot molt gran, per què? Perquè s'utilitza una copa amb una base de fusta que omple tot el sotagot. Però és que a part també el podem utilitzar com a postal per... suposo que si l'enviem igual arriba, igual no ho sé, perquè el material del sotagot és una mica delicat perquè es trenca amb certa facilitat. Tenim, per exemple, el sotagot de la Opus, que aquest sotagot el que ens indica és que aquí hem de col·locar la copa i aquí hi hem de col·locar un got de xarrup, perquè aquesta cervesa té una quantitat de solatge molt important i el que fem és separar la cervesa del solatge i el posem en un got de xarrup. I llavors decidim què fem amb aquest solatge, si el posem dintre la cervesa o ens el bevem a part. En definitiva, hi ha una quantitat ingent de formes, de tamanys, de posagots. Aquí tenim una petita mostra, però pensem que la majoria de cerveseries l'utilitzen perquè saben que és un producte que la gent el col·lecciona i se l'emporta a casa i és una manera de fer publicitat a casa. Espero que us hagi agradat avui aquest especial sobre els sotagots que avui hem fet a les instal·lacions de Crusat. Vinga, fins la setmana que ve. Tot un món de cerveses. Continuem? Si em vols passar la paella aquella per ficar... que farem, sofregirem el que és la verdura. La podem fer aquí baix, mateix. Posarem el foc alt, el foc... Sí, no, ja n'hi ha prou. Ens fiquem a 10 i després anem veient com va la potència. I farem servir el Matilda Kids, que és un oli ecològic. Aquest oli de la cooperativa Granyena. Exacte. Què anava a dir, David? Vull ficar una mica d'oli també a l'aigua? Podem fer servir aquest? Saps allò, aquest oli que hem de ficar a l'aigua per bullir la pasta perquè doncs ens quedi... que no ens... que faci de filtre per l'hora de que ens quedi... que no ens quedi... que ens quedi suelta, no? Bueno, tenim això al forn, això al foc. Jo, com sempre, ho fico tota l'hora, com si estigués a la cuina del restaurant. Però bueno, ja ho veureu. I bueno, anem a començar a tallar la verdura. Començarem amb la ceba. Sempre començarem amb la verdura, diguéssim, més dura. La tova la deixarem pel final. Això suposo que té a veure amb el temps de cocció... Exacte, pel tema de la cocció de més a menys. Quin temps de cocció necessita més o menys la ceba? Això ho hem d'anar mirant. Una cosa que fem servir molt habitualment. Ho hem d'anar mirant, perquè en funció de la potència del foc, de la cuina i evidentment també depèn de la paella. Ho hem d'anar mirant, anar remenant. És que arriba un punt ja que són tants anys cuinant que no hauria de ser, no? Però moltes coses ja les fa servir, i per sentit comú també. Bueno, la podem tallar petita, la ceba, que serà algo que no ens interessa gaire que ens quedi el format més gran a l'hora de menjar-s'ho, perquè farà la funció de sabó més que trobant-se-la dintre de la pasta. T'agraden els macarrons? Doncs sí, és una cosa que he de dir que menjo bastant sovint i que m'agrada molt, sí. Fiquem el forro, ah, molt bé. Ficarem una mica de col. A mi la col és un... bueno... fem el restaurant a l'Otbar, tenim també una mica d'una pinzellada de cuina japonesa i la col té un protagonisme, m'encanta. És a dir, fixa-t'hi que igual et faig uns fideus japonesos amb la col, que la setmana passada vam tindre un trinxat de la Cerdanya que fem servir la fulla verda per fer el clàssic de puré de patata amb la col i la cansalada. Tallarem la pastanaga, prèviament pelada també, que també triga. Explica'm això de posar oli a dins de l'aigua bullint, té algun... quin sentit té? Perquè jo no ho faig mai, això. Doncs ara nosaltres, quan estigui el bull, hi ficarem els macarrons i l'oli el que fa és el filtre
perquè, diguéssim, la pasta, si ara la fiquéssim dintre i la tinguéssim a l'oli, es compacta, diguéssim, no, estaria tot enganxada una amb una altra. I el filtre de l'oli el que ens fa és que bulleixi per totes les parts igual i ploti d'alguna manera i es pugui anar dins i es moguin per dintre de l'aigua. De manera a part que no se'ns enganxi la pasta. Exacte. Doncs ho provaré. Llavors jo amb aquesta receta, que és molt senzilla, algú que podem fer a casa, que doncs, a qui li agradi realment la pasta i vulgui sortir una mica de lo comú, del que fem sempre, que no em crec jo, ningú del públic que no hagi cuinat macarrons alguna vegada. Jo crec que tothom ha fet uns macarrons alguna vegada a la seva vida. Continuem, veus, ara ficarem el carbassó. Jo, si t'he de ser sincer, crec que mai he posat tants ingredients junts a dins d'una mateixa olla. I ara, com últim, ficarem l'esvergínia. Molt bé. Doncs ja ho tenim tot aquí dins. Ceba, col, pastanaga, carbassó i l'esvergínia. Exacte. No em deixo res. Perfecte. Bé. Doncs bueno, ja tenim aquí les verdures, i estan totes juntes en la mateixa paella, i ara doncs, ja tenim l'aigua bullint, que serà qüestió de ficar la pasta, vale? Aquesta pasta sembla gruixuda, suposo que haurà d'estar una bona estona. Sí, 10 minuts. 10 minuts no se'ls treu ningú, sí. Però és com el que deien de la ceba, anar controlant. Doncs si et sembla, mentre deixem bullir la pasta i deixem sofregint això, nosaltres donem pas a la nostra secció dels olis amb el David Rosés de la cooperativa Bellaguarda. Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. David Rosés, molt benvingut, un dia més. Gràcies. Avui has portat, veig, a part dels olis habituals, aquestes dues garrafes. Sí. Perquè es vegi bé, perquè crec que parlarem d'etiquetatge. Sí, avui parlarem exactament de què és el que han de portar les etiquetes, en aquest cas d'un oli d'oliva. En el cas, diguéssim, hi ha un reglament de fa aproximadament un any que especifica concretament com han de ser les etiquetes de l'oli d'oliva dins de les diferents categories, és a dir, del verge extra, del verge, de l'oli d'oliva refinat o l'oli d'oliva de pinyola. En el nostre cas, que nosaltres produïm exclusivament oli d'oliva verge extra, el que hem portat aquí són dos garrafes de 2 litres, una de la cooperativa de Granyena de l'Ecològic i l'altra la cooperativa de Bellaguarda amb les Trilles. Aleshores, aquesta normativa ens diu unes coses, diguéssim, que són preceptes, dic, coses que hem de posar per indicar que realment es tracta, quan anem a comprar, de poder identificar de quin oli és, i altres coses que són més aviat facultatives, que les podem posar o no. Per exemple, el que sempre s'ha d'indicar amb una etiqueta, si agafem per exemple el mateix de les Trilles, en el cas del verge extra, diguéssim, hi ha un petit text que aquest no el podem obviar. Veus, si us fixes aquí, oli d'oliva de categoria superior obtingut directament d'olives i solament mitjançant procediments mecànics. Això és el que ens identifica bàsicament quan anem a comprar un oli d'oliva verge extra, que realment estem parlant d'un oli d'oliva verge extra. I aquest text diríem que entra dins la categoria de, o sigui, de coses obligatòries que ha de portar. Obligatori, això és preceptiu, això és preceptiu. Ens diríem que tots els olis extra verges... Verges extres han de portar aquest tipus de ressenya d'indicació. De categoria superior. Exacte, perquè és, diguéssim, a l'oli dins de la graduació de... d'olis d'oliva, el verge extra sempre és el que s'obté únicament per procediments mecànics, no hi ha cap tipus de procedent químic entremig. Això és important ressenyar-ho. També és preceptiu, per exemple, indicar de quina manera hem obtingut les olives, és a dir, si estan conreades per mètodes convencionals, per mètodes d'agricultura integrada o per mètodes d'agricultura ecològica. Fixeu-vos que, per exemple, en el cas de les Trilles tenim la indicació de la Marieta que ens diu que l'oli ha sigut obtingut mitjançant un sistema de producció integrada. I en el cas de Granyena, veiem que l'oli ha sigut obtingut mitjançant un sistema de producció ecològica i així ho indica amb el segell del Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. Això és molt important. Després, si per exemple l'oli està emparat per una denominació d'origen protegida, també cal que ho posi. En el cas de Granyena, que està dins d'una denominació d'origen protegida de les Garrigues, veiem com ho indica. I després, dins del que són, diguéssim, les indicacions que no cal posar, és a dir, les facultatives, si volem ho posem, i si no, no, estan, per exemple, una cosa que a vegades trobem amb alguns olis i a vegades no, el grau d'acidesa, per exemple. Hi ha gent que a vegades indica el grau d'acidesa, el que passa que si posem el grau d'acidesa hem de posar una altra sèrie de paràmetres que també són obligatoris, que n'havíem parlat en algun programa, com l'índex de peròxids, el contingut en ceres, el coeficient d'absorbància a l'ultravioleta, però això és important també posar-ho si ho posem. I després el que fa referència al procés d'extracció
que hem portat en el molí. Si és mitjançant un sistema de premses hidràuliques, ens parlarem de primera pressió en fred, o si és un sistema més modern de centrífugues. Aleshores parlarem d'extracció en fred. Però això ho podem o no ho podem posar. D'aquí que a vegades la gent et ve i et pregunta, escolta, no poses el mètode en el qual tu l'has obtingut en el molí, simplement perquè no és obligatori. Hi ha gent que ho posa i hi ha gent que no. Pues en definitiva, hi ha una sèrie de coses que hem de posar sempre, que és la categoria de la presència de l'oli, si està dins d'una DOP, bàsicament, i a partir d'aquí tot el més ja és facultatiu, ho podem posar o no. Molt bé, David. Doncs moltes gràcies, hem après molt un dia més amb tu. D'això es tracta, de que puguem ajudar en els consumidors finals a decidir la seva compra amb més criteri. Molt bé. Doncs moltes gràcies per venir i ens veiem al pròxim programa. Gràcies a vosaltres. Molt bé, Van, doncs... Això ja ho tenim a punt, sí. Què passa ara? La pasta ja està bullida. Anirem a... Anem a escórrer-la, sí. Escorrem la pasta. Ojo, no ens cremem. Vale, no cal ni passar-li una aigua per refredar-la, perquè la farem servir de seguida. I doncs traurem la cansalada, que jo crec que ja la tindrem a punt. Crec, això és ull professional, aviam. Si no, mira, la traiem i la tornem a ficar dintre. L'important, aviam com ha quedat aquesta cansalada, sí. amb aquest paper al forn. Deies que l'important era que quedés sobretot seca, que s'absorbís el greix, no? Que per això serveix aquest paper que has portat. Vale. Veieu com ha quedat? Ha quedat seca, veus? Sobretot hem d'arribar que no ens cremi, que no ens arribi seca un amarg. I plana. Vale, doncs ja la tenim. Molt torrada. Molt torrada. La reservem per aquí, que la farem servir després de decoració. Vale, i això per aquí. Vale. Ara doncs serà qüestió ja d'acabar la salsa. Què li faltaria ara en aquest sofregit? Ara, com diem, per fer com quan es fa una bechamel, un roux. Un roux. Llavors és això... Sí, explica'm què és un roux. És mantega i farina. Mantega, farina i crema de llet. O llet. Si farem servir crema de llet. Desfem la mantega. Això, si estigués aquí la dietista avui, es tallava el coll, eh? Per una banda semblava que començàvem a fer una pasta amb verdures, sí, que era tot equilibrat i... Sana, però al final, i després, sí, la mantega. Una mica de farina. Això, com dèiem abans, ens donarà l'espessor perquè napi la salsa, perquè napi els macarrons. Ho treballem tot una mica, que agafis calfó. Com dèiem, la crema de llet, o podem afegir llet també. I una mica de caldo a neta tan meravellós, de pollastre, perquè ens doni una mica de sabor a caldo. Aquests caldos a netos preparats. Sí, bueno, això són la bomba. Per anar ràpid, quan volem fer alguna recepta a casa i sorprendre la gent i tal, per fer un arròs, fer un suquet de peix, el que sigui, doncs venen de conya. I llavors, el que ficarem ara és una mica de nou moscada. Te'n recordes la nou moscada, que la faig servir tant? La nou moscada la poses... Doncs serà qüestió de ficar-hi nou moscada i una mica de salpebre. Molt bé. Vale? Doncs la busquem aquí. Mira. Molt bé, doncs si vols agafar, mira, doncs farem i afegirem per la recepta que hem fet ara mitja cullera. Mitja cullera de supera o dues de cafè, podem fer servir dues d'aquestes, tu mateix. I una mica de sal. Va. Així? La tiro... Pues sí, mira, si la omples tant, una només. Sí, l'espolvorejo així, sí, no? Sí, exacte. Artísticament. Vale. Vale. I una mica de pebre. Això li diuen cuina a quatre manos, eh? Així va millor, més ràpid. Al final et faràs un cuiner, que Déu no vulguis que et quedis sense feina del que fas, però, bueno, après, però sí. Mira, amb això podràs... Bueno, a males ja sé que puc anar al Lot Bar a picar, que ja em sé totes les receptes sempre, de memòria. Nosaltres, sí, i tant. Tot sigui començar i de seguida... Això de la cuina, si sents passió i t'agrada... He de confessar que he après bastant des que estic aquí amb tu i altres cuiners que han passat. He après a fer... He millorat. No diré que sóc un gran expert, però... Sí, sí, sí.
Bueno, eso ya la diferencia entre llet o crema de llet, per la textura, és important o tot acaba tenint... Acaba bueno, com hem fet servir farina i farina i mantega, doncs ens donarà la mateixa textura. Jo en aquest cas, com hem fet servir la llet, doncs ens podem estalviar la mantega i la farina si fem servir només crema de llet. I llavors ja ho tindrem, ara serà qüestió de ficar-hi un ou. Quanta estona ho hem de tenir ara això, amb aquest ou aquí? Doncs estira l'ou, això ja està. Tal qual, l'has remenat una mica? Aquesta paella la tenim a 90 graus amb la verdura, estira l'ou, donar-li dues voltes amb el foc parat i ja el tindrem. Molt bé. Doncs bé, de moment, si et sembla, ho deixem aquí parat un segon i nosaltres anem a veure el nostre amic, el Marià Rosàs, aviam què ens explica sobre quin vi és l'adequat per acompanyar aquest plat que fem avui. Perfecte. Doncs molt bé, avui per acompanyar aquest rigatoner amb tanta verdura i tant condiment, hem triat una aposta una miqueta arriscada, també. Us proposem un vi rosat. Una miqueta també per trencar amb aquest paradigma de que la pasta sempre és vi blanc i de més, doncs sempre nosaltres us comentem doncs, que és molt important la salsa, en aquest cas, no? La salsa que acompanyi la pasta, el que realment serà el que ens indicarà quin tipus de vi triem, no? I bé, veient doncs, també tota aquesta cansalada i tota aquesta quantitat de formatge, a més hem decidit apostar per una cosa més fresca, però amb certa potència o consistència. Llavors, per aquest motiu hem triat un vi rosat, en concret el Petit Arnau de les bodegues L'Oxarel del Penedès. I és un vi rosat doncs, que bueno, ja a simple vista una miqueta ja s'intueix. No? És un vi rosat doncs, amb un color molt intens a Grosella, i que no només és intens en color, sinó que també un cop el prenguem, doncs notarem doncs, que és un vi rosat amb molta estructura. És un vi que està fet o elaborat amb les varietats de Pinot Noir i Merlot, que ens aporten doncs, molta potència aromàtica, sobretot aromes a carmel, és un vi molt llaminer en aquest aspecte, molt dolcet, una miqueta dolcet, però que no ens enganyem. És un vi rosat però amb ànima o caràcter de vi negre. Es nota en seguida, les aromes a cireres, a fruita vermella, són molt intenses i aquest punt que dèiem, no? Una miqueta a carmel, doncs és el que fa la gràcia del vinet. Tot i així, us recordem doncs, que té un punt àcid important o interessant, doncs, que creiem que combinarà molt bé amb aquesta pasta i que a més doncs, té un punt herbaci també típic d'aquestes dues varietats doncs, que realment es fa notar al final. Tot i així, per això recomanem que és un vi doncs, que seria molt interessant prendre'l sobre els 7 o 8 graus, precisament doncs, perquè potser aquesta potència doncs, i el ser un vi molt aromàtic ens permet doncs, poder rebaixar una miqueta més la temperatura i prendre'l més fresquet, doncs, que una miqueta amb aquestes temperatures que encara corren doncs, ho agrairem. No? Bé, tot i ser una aposta una miqueta arriscada, esperem que us agradi. I com sempre, si us intereseu per aquest vi, ja sabeu on el podeu trobar, a Bodega Rosàs, i si dieu doncs, que veniu de part del programa Cuinat Prop, tindreu un petit descompte en aquest vinet. També, si teniu dubtes sobre qualsevol tipus de maridatge o aclaració, o saps, algun sopar d'amics o algun aniversari, doncs nosaltres sempre estem disponibles en totes les xarxes socials, ja sigui Facebook o Twitter, o per què no, doncs, via telefònica també us podem resoldre els dubtes que tingueu. Espero que us agradi molt i salut! Bé, com ho tenim això? Havíem posat un ou, l'últim... Sí, afegirem un altre. Posarem un altre ou? Sí, com tot a carbonara, jo sempre hi fiquem un ou, doncs... Bé, jo te'l passo. Si me'l vols passar, sí. Un d'aquests ous ecològics de Pollaria Gimma. Perfecte. Aquí és difícil fer una recepta dolenta, eh? Amb aquesta qualitat de cuina, amb aquesta aigua de brita, amb aquests ous... Amb aquest caldoneto. Amb aquest... Sí. Tot el que tenim aquí... Vale, com dèiem abans... ho retirem del foc, això ja ho tenim calent, i el que ens donarà l'ou és cremositat, ens quedarà més suelto, més lleuger. O sigui, ara diríem que i l'ou s'acaba de coure aquí, és a dir, que ja ho tindríem, vale? Perquè l'ou, clar, com acaba quedant l'ou aquí dins, més o menys? S'acaba coent. S'acaba coent. No, s'acaba coent. Qui li vulgui molt bé més passat, doncs que li doni un cop de foc i que el faci més cuit, però a mi m'ha quedat que la salsa quedi lleugera, no? que pugui anar pa el que són els macarrons. O sigui, vale, ara doncs... que quedaria només tirar els macarrons a dins, sí. I emplatar-ho?
podem fer les dues versions, és a dir, versió tot remenat, que potser és com si ens ho menjaríem a casa, i una altra versió seria format com ho emplatem al restaurant. La salsa a sobre, perquè cadascú... Posar un macarró una sobre l'altra, com si estiguessin alineats, ben posats, ben muntadets, ben macos, no? És a dir, que marqui la diferència de que estàs en un restaurant i no estàs menjant com a casa, no? Doncs anem a emplatar un plat del restaurant Hot Bar. Doncs vinga, agafem aquest mateix. Platet de les fulles. I tenim els macarrons per aquí. Un per un, aquí, amb delicadesa. Ivan, podríem repassar els ingredients mentre emplatem aquests macarrons? Sí, i tant. Bueno, doncs mira, hem fet servir la ceba, hem fet servir porro, hem fet servir col, hem fet servir esbergínia, la pastanaga, doncs després el carbassó, no sé si l'hem dit, i llavors hem posat doncs la mantega, la farina, la llet, el caldo aneto i els dos ous. I el que farem servir doncs el parmesà per acabar de complementar aquesta carbonara de verdures. I després doncs el detall del cruixent de bacon. I doncs seria qüestió de ficar-hi el cruixent. Ivan, veig que no només ets un bon cuiner, sinó que ets un artista, a més, també. Bueno, una mica de tacte. I així d'aquesta manera tu menges d'una altra manera, no? És a dir... I ens faltaria el toc del formatge. El parmesà, no? El parmesà. Jo sempre faig servir una cunya bona de parmesà, recent ratllada, i tindrem el plat òptim ja com, doncs... Bueno, que jo crec que agradarà la combinació de pasta, la verdura i la cansalada cruixent. Segur que sí. Ara ens ho diran perquè d'aquí un moment... Però abans d'anar a la nostra terrassa d'Estrella d'Am a tastar el teu plat, passarem a la nostra secció de l'ou patrocinada per Polleria Simma. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Bé, doncs avui a la nostra secció de l'ou ferrat tenim el Ricard. Que m'ha tocat. Que li ha tocat fer l'ou ferrat. I a part de ser el Ricard, també és un amic. Sí, gran client de l'Ombar. I puc dir que aquest no ha fet un ou en sa vida. Doncs molt malament. Per això li he fet un ou. Has cuinat alguna vegada alguna cosa? No, mai. Generalment em cuina, no em vaig a l'Ombar. Un sàndwich de jamón i queso? Més. Bé, doncs perfecte, perquè així podrem... Va, que donarem un cop de mà. Tindrem el privilegi de veure cuinar el Ricard per primer cop a la seva vida. Ojo, eh? Bé, veig que saps el que fas, això sí. A mi m'ha sortit i tot. Sí, sí. De moment. No se t'ha caigut la càscara. Una mica de sal. Principiant, la sort del principiant. Hombre. També és molt fàcil, fer un ou amb aquests ous, amb aquesta paella. Sí. Amb aquesta cuina. Amb aquesta cuina. Sí. Amb aquest oli de Bellaguarda. Ai! Pues no. M'ha sortit bé i tot? Sí, jo crec que sí. Bé, ensenya la teva obra d'art al públic. Molt professional. Un aplaudiment pel Ricard, sisplau. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres tres establiments dels mercats Torreblanca i Perassant de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Doncs el nostre públic que ha vingut avui a veure el programa en directe ja està provant aquest plat que ha fet l'Ivan i ara anirem a preguntar-los què els ha semblat. Molt bo, eh? Fuà! Té els macarrons aquest amb les verduretes, imagina't el parmesà, la crema de llet aquí, fuà! Oh, riquíssim! Està de bici. Bueno, quina nota li posaríem a aquest plat? Home, un 10. Un 10, un 10. Està molt bo. Bueno, me gusta mucho, aparte pienso ir este fin de semana a Hot Bar a probarlo. Està molt bo, però de totes maneres jo ja he provat bastantes vegades la seva cuina i jo sóc una forofa d'ell. No, molt bé, molt bé. A veure quina... M'ha agradat molt. Sí, sí. Li va pensar que sense baixar el nivell que té a Hot Bar, que la veritat és que està molt bé. Una nota, posa-li una nota al plat. Doncs... un 10. Molt bons. Tu tens confiança amb l'Ivan. Bueno, ja l'he dit, m'ha agradat molt. Un 10, segur. Un 10. Bé, doncs fins aquí aquest programa d'avui, una vegada més. Moltes gràcies per venir, Ivan. Una vegada més, un orgull estar aquí amb vosaltres, a Sant Cugat, i sent cuiner de Cerdanyola, de tindre el meu establiment a Cerdanyola, que, com sempre dic, que la gent de Sant Cugat s'apropi també a Cerdanyola i vegin que tenim una bona oferta gastronòmica. I dir que ara, al desembre, farem 10 anys, que es diu ràpid,
farem 10 anys. I res, bueno, pues convido doncs, que la gent vingui, ja no sigui no a sopar o a prendre una copa, simplement pel fet de que el vinguin a veure, que prenguin una copa de cava i pugui gaudir de la vostra companyia, de fer les meves receptes amb tots vosaltres. I tant, ja saps que ens encanta tenir-te aquí cuinant i a mi m'hi tindràs a la celebració i vostès des de casa doncs, ja ho saben també. El restaurant Hot Bar obre les portes a tothom. I doncs ens despedim i segurament sí, ens tornarem a veure a la propera. Molt bé, doncs fins una altra. Bé, molt bé, gràcies per convidar-me. De seguida. Un altre cop aquí. A fer una altra recepta. A veure si sorprenem a la gent. Acabo, no acabo, què dic? Ja, ho sento. Lucas, vale. Avui estem amb nosaltres... Nosaltres donem pas a la nostra secció dels olis amb Eduard. T'agraden els macarrons? Sí, sí, és una cosa que menjo cada dia, per no dir... ¿Qué dirías que es lo mejor del plato? Los macarrones. ¿En serio? No, está muy bueno.